Benvinguts al primer maridatge d'aquesta nova temporada i estic especialment contenta perquè, fixeu-vos, estic molt ben rodejada avui de dos grans professionals. En primer lloc, en Marc Grivé, de Gastro Shows, qui ens acaba de preparar aquest plat fantàstic i aquesta etapa per al repte sublim. Així que moltíssimes gràcies, Marc, per estar aquí. A vosaltres per convidar-me, ha sigut un gust, de veritat, m'ho he passat bomba. I és tot un plaer. Doncs ara ve la millor part. I tenim a la Carme, que és la viticultora i propietària del celler Bàrbara Forés, que ens ha portat aquestes dues joies que jo ja estic una miqueta ansiosa per tastar-les, catar-les, conèixer-les. Així que, Carme, moltíssimes gràcies per estar aquí avui present. Bueno, moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-me. I és un ancestral d'una varietat recuperada, que és la varietat Morenillo, que després de la filoxera no es va continuar plantant perquè els agricultors diuen que tenia molts inconvenients. I un d'ells era que no feia grau alcohòlic. Llavors ells parlaven del vi de Morenillo com una cosa menor. Llavors, bueno, trobem el Morenillo, fem unes proves, plantem la vinya i este ancestral és fruit del Morenillo que hi ha a la part de dalt de tot de la finca, que és justament, és el Morenillo més jove, però és justament a la part per on entra el jabalí al començament del procés. Llavors, què passa? Que hem de córrer a collir. El toc de les maduixetes, el pa amb oli, no? Sí. Bueno, això és un concepte que em dona la meva àvia quan era petitet i li hem donat una volteta, que vaig portar pa amb oli i sal i hem utilitzat la maduixa com a fil conductor, que és la part que hem posat amb sal, algun, i bueno, és un plat que a mi em transporta a la infància, la veritat. Vale, doncs perfecte. És que jo he pensat el mateix quan ho explicaves.